ells són? Bona tarda, sóc en Miguel Ángel Gimeno, director de l'Oficina Antifrau de Catalunya. Bona tarda, degana del Col·legi de Periodistes de Catalunya, membres de la taula. Gràcies per haver acceptat participar en aquestes jornades i, evidentment, gràcies i el meu agraïment al Col·legi de Periodistes de Catalunya per acollir-nos i participar i voler ser coorganitzador d'aquesta sessió amb la que, des de la perspectiva del que és la premsa, la llibertat de premsa o la vinculació que pot tenir els mitjans de comunicació en caràcter general i els interessos que té l'Oficina Antifrau, en definitiva, en combatre com a institució que combata la corrupció. Abans de continuar, jo vull ensenyar-los una cosa, sisplau. Bé, segurament en aquests moments jo podria dir, bueno, jo ja he fet la meva intervenció, els poso això per tots vostès, però suposo que si han tingut oportunitat de, en fi, tot i que ser una mica lluny no es llegia, aquestes són les portades dels diaris que es produeixen, les portades dels diaris en paper, en fi, han vist vostès que són dels més importants, que surten els dos dies següents, dos o tres dies següents, a que amb el judici que s'està fent actualment Gürtel, que se li ha dit Gürtel, la trama, hi ha un personatge dels que està implicat allà de manera molt, en fi, el bigote se'n sembla que li diuen, que fa unes declaracions en les quals està imputant i està dient exactament una cosa que afecta a tot el que és l'estructura bàsica de l'estat d'Espanya, en aquest cas, del partit que està governant. Bé, solament hi ha dues portades del mateix diari que recullen aquesta informació. Segurament hi havia, les raons poden ser moltes, segurament hi són diferents, hi ha interessos diferents, però la qüestió és que la corrupció, que per una altra banda, i com jo tenia ja preparat per dir-los en les meves primeres paraules, és un problema greu que la societat percebre com un greu. L'Oficina Antifrau fa cada dos anys un baròmetre que encarrega CEO, per tant ho fan professionals, sobre la percepció de diferents qüestions que són d'interès per l'oficina. I la que van fer el 2016, el 74,2% dels ciutadans enquestats consideraven que a Catalunya hi ha bastant o molta corrupció. Si ho féssim avui, tenint en compte el que ha sortit amb el baròmetre, amb les enquestes del CIS, això ja ha augmentat, de l'ordre quasi d'un 4% més. Per tant, ens situaríem al voltant del 80%. I si no recordo malament, això ja és la segona o la tercera qüestió que afecta més i fins i tot a nivell de tot Espanya. Bé,
aquesta és la qüestió, però sembla que no és suficient que això sigui tan important com perquè surti a la portada dels diaris. Constato un fet, i les raons poden ser moltes, en tot cas, suposo que els membres de la taula que ja han tingut oportunitat de veure-ho ara, però que en tot cas ho saben d'abans, doncs podran debatre sobre aquest tema. La llibertat de premsa és una de les bases de la democràcia, i evidentment s'ha de perfeccionar tot el que vulguem, però en tot cas està. Però no en si mateix la llibertat de premsa, en el fons, és l'altre vessant d'aquesta moneda que per una de les cares, les seves vessants, tindria el dret del ciutadà a rebre una informació veraç, una informació el més objectiva possible i neutral en el sentit periodístic que diguem, del que són els reportatges neutrals, no la neutralitat absoluta aquí tampoc podria ser, però en tot cas que tingui aquestes possibilitats. Si no ho aconseguim, segurament no aconseguirem res amb aquesta democràcia. Com la corrupció té un efecte immediat i directe que és molt lesiu per totes les institucions, per la confiança que tenen els ciutadans en les institucions, el que és evident és que la percepció que ells tenen, la percepció que es marca o que situa a través dels mitjans de comunicació, té molta importància. Caldria que reflexionéssim que el que és l'escàndol, que és el que surt habitualment, té un efecte com si fos d'un llumín que s'encén i s'apaga i després ja encenem un altre i ja no és escàndol el primer sinó el segon i el segon tapa el tercer i després hi ha un altre més, però mai parlem del que són allò que afecta a l'essència de les qüestions, que afecta a les institucions, a el que és l'estructura bàsica de la nostra organització democràtica. Però aquí està també la percepció dels ciutadans, que diuen que el 70% dels enquestats creu que la informació que ofereixen els mitjans sobre els casos de corrupció és poc o gens objectiva davant d'un 30% que creu l'altre, no? I també que pensen que la corrupció dins dels mitjans de comunicació, el 55,7% considera que la corrupció als mitjans és molt o bastant estesa davant d'un 30,5% que considera que no, etc. Si considerem que els mitjans de comunicació han de ser els nostres alertadors del que està passant, els que ens han de transmetre tot això, la qüestió és realment important. La independència, la transparència, la integritat dels mitjans i l'absència de viatges informatius seria l'òptim. No parlem d'utopies, però en fi, segurament sí, perquè de manera absoluta no pot ser, però el que no podem parlar és de distopies en aquest sentit, ni molt menys, no? I ens acostaríem més amb aquesta situació. Per explicar alguna de les coses que nosaltres com a oficina antifrau vam fer un estudi que es va començar l'any 2015 i va analitzar les subvencions que rebien els mitjans de comunicació privats, no públics, perquè això no serien subvencions, seria una altra cosa, a Catalunya. I en el període de 2008 a 2015 van rebre més de 115 milions d'euros. És una quantitat rellevant. Bé, la fiscalització nosaltres ho mirem sempre des del punt de vista de l'administració i el que critiquem és que l'administració segurament no ha estat tot el curosa que calia amb la fiscalització o en la concessió d'aquestes. I no s'ha de dir res més amb abans. Aquesta és constatar una dada o unes dades que estan aquí. Sí que hem volgut intentar avançar una mica en aquest sentit i en col·laboració amb un equip de professors de la Universitat Autònoma de Barcelona, la senyora Moreno i la senyora Corcoy, fem un estudi amb el que té a veure amb que les subvencions estan al butlletí, o sigui, al diari de la Generalitat, vull dir, no és una cosa que s'hagi d'esbrinar gaire, s'ha de posar en ordre. Aquestes subvencions que s'han rebut, no aquestes que em refereixo també, sinó més properes, i les notícies que es donaven en certs moments, ja es podia fer algun tipus de correlació. Quan nosaltres tinguem el resultat d'aquest estudi, evidentment ho presentarem per tots vostès
per, en fi, per aplaudir-los, per criticar-los o per dues coses, com tots ens passa en aquesta vida i també a nosaltres com a oficina, que ja hem tingut les nostres coses també. Jo vull acabar. El que jo volia és que intentar que en el debat que es planteja sobre la independència dels mitjans, sobre els mitjans com a transmetre, sobre els mitjans com a, que tenen un, diguem, una protecció especial de caràcter constitucional perquè compleixen una funció de creació d'opinió, d'opinió pública, opinió pública i plural, i si en diu, per això tot això és important, s'introduís uns aspectes que normalment no es fa. Repeteixo el que he dit abans, que l'escàndol sí que és un dels aspectes que surt als mitjans de comunicació, però un tapa el següent. Però el que no està passant és que es miri aquestes, en fi, aquestes, ho diria, com aquestes estructures bàsiques que s'haurien de modificar per no afavorir. Mira, el que diré, entenguin bé, la corrupció no és un problema ètic, també és un problema ètic, però hi ha més coses. Per combatre eficientment contra la corrupció, el que cal, a part de tots els plans ètics que nosaltres vulguem fer, cal una altra cosa més, és que aquelles estructures, aquelles institucions bàsiques en el nostre muntatge de societat que tenim, hi ha maneres que poden, o sigui, hi ha una societat que, segon com s'estructuri, pot afavorir la corrupció o pot oposar-se a la corrupció. Bé, el que hem de fer és fixar-nos, no en el dit, sinó en la lluna, i modificar aquestes, perquè en definitiva el que farem és posar dificultats endavant. Vull que es posi en l'agenda dels mitjans de comunicació, això ja és un desideràtum, però vull que es posi la prevenció. Insisteixo una altra vegada, es parla normalment de l'escàndol, es demana una reacció el més dura possible, i segurament cal, però no es pensa en què, per què no s'ha fet això abans, una situació o una acció de prevenció. Quan ens trobem, i tenim exemples que no cal que jo digui, que en aquest moment determinat s'ha produït una situació de que s'ha passat de la privada a la pública, al govern o al poder, el poder en fi, de govern, i després s'ha passat una altra vegada a la privada, sigui amb elèctrica, sigui amb el que absolutament sigui, el que no pensem, perquè no pensem als conflictes d'interès, perquè no pensem que aquella declaració d'interessos i d'activitats havia d'estar revisada, controlada de manera més o menys contínua, i això segurament podria evitar un percentatge elevadíssim de les situacions que es donen després. Ataquem amb el moment, detectem quins són els riscos, gestionem bé els riscos i segurament aconseguirem més èxit, no tan aparent, però sí que serà segurament molt més efectiu. Bé, solament per ja donar-les les gràcies a tots vostès, que jo no m'he adreçat abans, per estar aquí amb nosaltres, per participar, i segurament faran les preguntes més interessants els membres de la taula, i demanar que, fins que siguin amb absoluta llibertat, vostès diguin el que per això en saben molt d'aquest aspecte. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies al director de l'Oficina Antifrau de Catalunya. Doncs comencem nosaltres la taula rodona sobre aquest tema de la independència dels mitjans de comunicació i la corrupció, perquè més ho hem citat una mica el cas de Correa, aquestes declaracions que estem veient aquests dies i que ens avergonyeixen, a mi almenys m'avergonyeixen, em produeixen una vergonya aliena veure aquest home, ahir vèiem aquest home des de la presó parlant pel Congrés dels Diputats, acusant el president del govern d'estar al corrent del finançament il·legal d'un partit, que és el partit que està governant. Jo pensava fins a quin punt ens hem acostumat a aquest escenari de corrupció que tenim al voltant, perquè sembla que no passi res. És a dir, no sé si és molt dir que en altres països hauria dimitit ja, haurien d'haver dimitit molts, i aquí no ha passat, però bueno, aquest és l'escenari que tenim, i amb això obrim ara aquesta conversa que jo vull explicar-vos una mica com anirà. Parlaran primer el professor Masip, l'Anna Maria Palau,
també el Salvador, la Mònica, i després obrim el torn de preguntes perquè sigui interessant tot el que vosaltres voleu preguntar als ponents que estan aquí a la taula. Jo faré de moderadora i començarem pel Pere Masip. Pere, doctor en periodisme, professor titular de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, i que bé, ha estudiat molt bé el perill que tenen els mitjans de comunicació a l'hora de parlar de pluralisme, Pere? Perill, no ho sé. Bé. Has parlat de perills? N'hi ha diversos. Sí, n'hi ha, però suposo que... Bé, primer de tot agrair a l'Oficina Antifrau de Catalunya del Col·legi de Periodistes la invitació de formar part d'aquesta taula rodona d'avui. Em van demanar que presentés un projecte que portem dos anys vinculats, que és el Media Pluralism Monitor. El Media Pluralism Monitor és, com segurament està disponible a internet, és una eina que es desenvolupa impulsada per la Comissió Europea per intentar identificar els potencials riscos que hi ha pels països de la Unió Europea en tema de pluralisme mediàtic. Senzillament és una eina, com qualsevol eina és perfectible, però el que intenta, gràcies, el que procura, el que intenta és identificar una sèrie d'elements que tenen vinculació directa o poden tenir vinculació directa amb el pluralisme mediàtic i analitzar-los d'una forma més o menys objectiva, evitant opinions personals i sobretot permetre comparar amb altres països i veure quins països tenen solucionats segons quins aspectes i com, i quins països tenen menys solucionat. He d'anar... Vale. No sé si... Sí. El Media Pluralism Monitor... N'ha saltat una, ara que penso. Sí, exacte. Es comença... El que fa és aplicar-se a 28 països de la Unió Europea, els 28 països de la Unió Europea, més Montenegro i Turquia. És un projecte que va començar fa 5 o 6 anys, però no es comença fins al 2015, no es comença a aplicar a tots els països de la Unió Europea. Ho comença fent pel cas espanyol, perquè hi ha un equip de cada país de la Universitat de Castilla-La Mancha, i a partir del 2016 ens ho demana a nosaltres, a Blanquerna, coordinar el cas espanyol, i actualment presentaré el resultat del 16. La part del 17 està acabada, està lliurada, però hi ha països europeus que encara no han lliurat i per tant no hi ha resultats que permetin comparar. Per tant, alguns dels exemples que potser posaré, tot i que serà molt ràpid, faran referència al 16 i no al 17, perquè són les dades que jo puc mostrar en aquest moment. Però en qualsevol cas, tots els tenim en ment quins són els exemples que ens puguin il·lustrar el que vull mostrar. El Media Pluralism Monitor el que fa, com dèiem, és identificar quins són els riscos pel pluralisme mediàtic, identificar quatre grans àrees: la protecció bàsica, el pluralisme en el mercat, la independència política i la inclusió mediàtica. I aquestes quatre grans àrees es divideixen al seu torn en cinc indicadors que són bàsics per intentar mesurar aquest pluralisme mediàtic. Surten aquí, després els veurem amb una mica més de detall, i aquests indicadors al seu torn es divideixen en indicadors més específics. Al final el que tenim recollim 200 indicadors en total. Per tant, tenim molta informació que va molt variada, com veurem després, encara que sigui molt ràpidament, perquè tenim aquests 8 minuts. I a més està disponible a internet, està disponible per tothom que ho desitgi. Al final què tenim? Tenim una valoració numèrica de 0 a 100, de 0 a 33 és un risc baix pel pluralisme mediàtic, de 33 al 66 és mig, i del 66 al 100 és un risc alt pel pluralisme mediàtic. L'any 2016 Espanya es situava en un risc mig, la puntuació que donava era la més alta, aquí ho veurem, exacte, no sé si es pot veure massa, però tots els quatre eixos que comentava anteriorment estan dintre d'un risc mig. El que està pitjor valorat és la independència política, molt relacionat amb el tema de la jornada, la corrupció dels mitjans, i el segon pitjor valorat és el pluralisme de mercat,
que és un dels elements importants que les recerques han demostrat, que hi ha una relació entre corrupció i pluralisme i pluralisme en el mercat. Si tot està concentrat en poques mans, és més fàcil que pugui haver temptació, com a mínim, a la corrupció. Després, la inclusió mediàtica, que fa referència, inclou elements, per exemple, que han sortit abans de la conversa que teníem, temes d'educació mediàtica estan contemplats aquí, i el que està més ben valorat, però tot i així amb un risc mig, és la protecció bàsica, que té un 35%, una valoració del 35%. Molt ràpidament us mostraré d'aquests grans 5 indicadors de cada gran àrea, quins resultats han obtingut. En general, per exemple, la protecció bàsica, que el que fa és, que és la columna vertebral per qualsevol democràcia, pel que fa referència a la regulació dels mitjans de comunicació, el que fa senzillament és analitzar si hi ha regulació que afecti, per exemple, a la llibertat d'expressió, el dret a la informació, la situació dels periodistes, la defensa dels periodistes, entre altres factors, però no únicament si hi ha lleis que ho regulin, sinó a més com s'estan aplicant aquestes lleis. No n'hi ha prou que hi hagi llei, sinó a més s'ha de poder aplicar de forma correcta. Com podeu intuir, com a mínim aquí, veieu que es situa majoritàriament 3 indicadors amb un risc baix, que són els que fan referència a protecció de la llibertat d'expressió, a protecció del dret de la informació i la protecció de la professió periodística. Sí que és veritat que la llei està regulat. Una altra cosa és que després l'aplicació d'aquesta llei genera tensions. L'última, per exemple, que està denunciada per organismes internacionals com l'International Press Institute o el Comitè de Drets Humans de la ONU, per exemple, és la reforma la llei orgànica 4/2015, la famosa llei Mordassa, que afecta la llibertat d'expressió i la llibertat de premsa. Per tant, tenim una llei que sí que regula la llibertat d'expressió, llibertat de premsa i llibertat d'informació, però al mateix temps tenim una llei o una reforma del Codi Penal que ho posa en tensió. Per tant, aquests elements sembla estan més amenaçats. Per tant, el 2017, aquests 3 indicadors que ara estan en verd tindran un percentatge més elevat. El que està pitjor és la independència i efectivitat de l'autoritat reguladora, en aquest cas a nivell espanyol, és la CNMC, com sabeu, les particularitats que té la CNMC, és el que està pitjor valorat d'aquest àmbit. El segon dels àmbits és el que fa referència a la pluralitat en el mercat. Aquí molt clarament veiem que 2 indicadors estan a un risc mig, mentre que un indicador està amb un risc elevat. Aquí bàsicament el que es mesura, per exemple, és si existeixen, es pot, eines que evitin la concentració empresarial, la concentració mediàtica. Hi ha prou estudis que demostren que a més concentració mediàtica, més risc de corrupció. I de fet, curiosament, els països, per exemple, del nord d'Europa, que estan molt ben valorats en pluralisme mediàtic, aquests indicadors estan molt malament perquè són mitjans molt petits i per tant poden haver un o màxim 2 grups de comunicació que s'emporten tot el mercat. En aquest cas, el que està pitjor valorat, que podeu veure aquí, és el de la concentració cross-media, perquè senzillament la llei no preveu la concentració, sí que preveu la concentració de mitjans horitzontal, però no cross-media, entre mitjans, i a més, tota la regulació que hi ha sobre concentració d'empreses de comunicació té una percepció, es fa des de l'òptica econòmica, de la concentració econòmica, i s'estableixen uns índexs mínims, per exemple, de quota de mercat o de volum de negoci. Si això no està en risc, es pot produir una fusió, una compra, etc. Però, en canvi, si una fusió posa en dubte o posa en tensió el pluralisme mediàtic, però no posa en dubte algun d'aquests elements més econòmics, no es pot evitar aquesta fusió, cosa que en altres països sí que es pot fer. D'aquests, no sé si em deixo... I després, important, la influència, aquests 2 que hem vist aquí, concentració horitzontal i concentració cross-media, i després tenim la influència, que també n'hem parlat anteriorment, la influència que obtenen
els propis grups, els propis mitjans, sobre el contingut. La propietat com incideix en els mitjans. Tots sabeu, perquè alguns ho viu potser en primera persona i altres hi ha estudis que ho han mostrat, l'informe anual que realitza l'Associació de la Premsa de Madrid, per exemple, un dels principals problemes que tenen els periodistes reconeixen que és la pròpia pressió de dintre dels mitjans, dels propietaris dels mitjans. No cal buscar-los sempre fora, sinó moltes vegades estar dintre dels propis mitjans. El tercer gran àmbit és la independència política, que aquesta, com podeu veure, és la que està pitjor valorada, té un risc, és dels 5 indicadors, 3 tenen un risc mig i un té un risc elevat. El que té és la independència dels mitjans públics respecte al govern i al seu finançament, és el que està pitjor valorat. No cal que doni més explicacions, però en el cas de nivell espanyol, la reforma que va produir, que es va aprovar al Parlament per l'elecció de la presidència de la Corporació de Ràdio i Televisió, incideix en aquest, directament en aquest resultat, en el fet de que en lloc de necessitar 2/3 del Parlament per escollir un president de la Ràdio Televisió Espanyola necessitis únicament una majoria, fa que sigui molt més fàcil la influència dels polítics a l'hora de decidir qui dirigirà un mitjà. I a més, tots coneixeu les denúncies recurrents que el Consell d'Informatius, per exemple, de Televisió Espanyola està realitzant sobre el control polític que s'està fent sobre els informatius d'aquella cadena. No únicament passa a nivell espanyol, la mateixa reforma es va produir a Catalunya pel que fa referència als mitjans de la corporació. És veritat que crec recordar que va ser el setembre o l'octubre es va reformar la llei espanyola, però de fet el resultat continua sent el mateix perquè no s'han posat d'acord en decidir qui seria, fer un concurs públic i decidir qui seria el president de Televisió Espanyola. Els altres indicadors, i vaig acabant i molt ràpidament, per exemple, un molt important de cara a la independència, com és el de el control o la influència que poden tenir l'Estat i per tant els partits polítics en els mitjans a través de les ajudes directes o indirectes, a través de la publicitat institucional o senzillament la concessió de llicències de televisió, posem per cas. Els altres és l'autonomia editorial, no únicament dels mitjans públics, sinó també dels privats. Tots coneixeu casos del 2015 i 16, que és l'any que vam analitzar. Recordeu que es va produir els canvis de 3 directors dels 3 principals mitjans del país, i el New York Times ho donava i parlava que era per motius pressió política i econòmica. Jo, senzillament, el que fem és recollir dades el més objectiu possible, no interpretació, i finalment el control polític sobre els mitjans de comunicació. L'últim, i molt ràpid, perquè aquest incideix menys, a menys a primera vista, tot que és molt important, és la inclusió social, que fa referència a la media literacy, és a dir, la formació mediàtica, l'accés de les dones als mitjans, accés de les minories als mitjans, etc., que aquí teniu els resultats i que anem molt ràpid. Per anar acabant, el que he fet és, perquè aquí no parlo directament de corrupció, senzillament el que he fet és un petit divertimento, si voleu, que senzillament aquí no veureu res, m'heu de creure, però el següent sí, que és analitzar aquells indicadors més directament vinculats a la corrupció o potencialment vinculats a la corrupció, quin resultat han tingut, i sobretot el que és important he comparat amb aquesta columna d'aquí, que és el resultat que dona Transparència Internacional sobre la percepció de la corrupció dels països de tot el món. El resultat d'això, d'una forma més o menys gràfica, és per exemple aquest d'aquí. A nivell blau tenim la percepció de corrupció d'acord amb Transparència Internacional. El blau, com més elevat, vol dir que hi ha menys percepció de corrupció. Fixeu-vos els països: Dinamarca, Finlàndia, Suècia, Netherlands, Països Baixos, Alemanya, Luxemburg, United Kingdom, etc. I a dintre, per tant, hi ha menys perill d'independència mediàtica, estan el color verd i el vermell, que són diferents indicadors que he utilitzat
de partir del Media Pluralist Monitor. A mesura que arribem aquí, a Polònia, Portugal, Eslovènia, Espanya, etc., l'eix canvia. Per tant, tenim més percepció de corrupció quan els mitjans tenen menys independència mediàtica. Això és, les dades aquelles gràficament aquí es veuen, i he fet el mateix aquí, respecte a la concentració mediàtica. Aquest és el mateix, amb un indicador diferent. Veiem també que els països on hi ha menys percepció de corrupció són els països en què hi ha menys concentració mediàtica i, per tant, pot haver molts menys punts de vista, menys potencialment. Tingueu en compte que, segons el Media Pluralist Monitor, si no recordo malament, parlo de memòria, però el 80% dels països, no, tres quartes parts dels països europeus, el 80% dels mitjans estan en mans de com a mínim quatre grups. Per tant, molt pocs grups que controlen, hi ha molts mitjans que controlen molts països que controlen molts mitjans. Molt ràpidament, i segurament passat de temps, és el que us volia mostrar. Molt bé. Un panorama desolador, Pere? El panorama és el que és. És el que és. Molt bé, doncs ara Anna Maria, l'Anna Maria Palau, que ha fet tot un estudi també interessantíssim, Anna Maria, sobre com els mitjans de comunicació, jo m'he estat llegint aquest del País i el Mundo, no? Com donen cobertura a casos de corrupció, sobretot a partir dels anys 90, que és quan apareixen a Espanya els casos de corrupció, i de quina manera tan diferent País i Mundo informen de les mateixes notícies. Endavant, Anna. Molt bé, moltes gràcies. Se sent? No? Ara? Ara? Ara sí. Bueno, jo vull començar també agraint la invitació de l'Oficina Antifrau i del Col·legi de Periodistes per ser part d'aquesta taula rodona on soc l'única politòloga. Aleshores, jo crec que en aquest debat és important donar una perspectiva politològica perquè és òbvia la relació que existeix entre mitjans de comunicació, corrupció i poder polític. És evident que els escàndols de corrupció són una part important de la competició partidista, de la lluita per exercir el poder polític. I un dels escenaris on té lloc aquesta competició és, òbviament, els mitjans de comunicació. Llavors, dins de la ciència política s'ha estudiat molt, des de la perspectiva dels estudis electorals, quin impacte té la corrupció en el vot, sobre això podem parlar després, si voleu, en el debat, però jo en concret he analitzat la corrupció des d'una altra perspectiva, des de la perspectiva del que dins de ciència política es coneix com l'establiment de l'agenda, o l'agenda setting en anglès. No? Aleshores, aquests estudis sobre agenda setting parteixen d'una premissa molt senzilla, i és que en qualsevol societat hi ha més problemes que temps, diners i interessos a resoldre'ls. Aleshores, s'ha de fer un procés de priorització, s'ha de prioritzar, i els polítics prioritzen quan implementen polítiques públiques, però també prioritzen altres actors polítics, i un d'aquests actors són els mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació prioritzen quan publiquen les portades, els diaris donen més visibilitat a uns temes que a uns altres, o quan s'obren els informatius, o a la ràdio, es donen les notícies, es dona més visibilitat a uns assumptes que a uns altres. Aleshores, dintre d'aquest enfocament dels estudis d'establiment de l'agenda, el Ferran Devesa i jo, el Ferran és l'altre, el coautor d'aquest estudi que us presentaré ara, ens hem plantejat tres qüestions. Una primera qüestió és fins a quin punt els mitjans de comunicació parlen molt o poc de la corrupció, és a dir, quin pes té dins l'agenda mediàtica la corrupció. Una segona qüestió que ens vam plantejar i que és la que mencionava la Gemma és fins a quin punt ens informen de manera neutral quan parlen de la corrupció. I un últim aspecte que ens vam plantejar és amb quines conseqüències sobre l'opinió pública, és a dir, quines conseqüències té la cobertura mediàtica sobre la percepció que tenim els ciutadans de la corrupció com a problema públic. I ara es faré una mica un breu resum d'aquests tres aspectes que van centrar un article que van publicar a la revista espanyola d'investigacions sociològiques. Bé, en relació a la primera qüestió, si els mitjans parlen molt o poc sobre corrupció, el que van fer va ser analitzar l'agenda dels dos diaris més llegits a Espanya, El País i El Mundo, i vam analitzar totes les notícies publicades entre 1996 i 2009. I quan dic totes, vull dir totes, les publicades en portada. Vam fer una base de dades que conté més de 95.000 notícies i a cada notícia li vam assignar un codi en funció de la temàtica. Doncs si era economia li donàvem un 1, si era drets li donàvem un 2, i vam així construir una base de dades sobre
tota l'agenda d'aquests dos mitjans de comunicació. Això, òbviament, no ho vam fer el Ferran i jo, sinó que ho vam fer gràcies al suport d'un grup de recerca del que formem part, un grup de recerca que es diu CUDEM, un grup de recerca per l'anàlisi de la qualitat de la democràcia, i també gràcies al finançament de diferents institucions. Però, bueno, un cop feta aquesta base de dades, nosaltres ens plantegem, doncs això, si parlen poc o molt sobre la corrupció. Aquest gràfic que veieu aquí en pantalla mostra el percentatge de notícies mensuals que el País i el Mundo presten a l'atenció que presten el País i el Mundo a la corrupció. En termes agregats, el Mundo parla una mica més de corrupció que el País, seria un 5% del total de notícies que publica en portada, i en el cas del País és un 3%. Però crec que el que crida l'atenció d'aquest gràfic és l'elevada correlació que hi ha entre els dos mitjans de comunicació. És cert que els dos parlen de corrupció alhora. La correlació entre aquestes dues sèries és de 0.8 sobre 1. Per tant, he de dir que no esperàvem que hi hagués tanta correlació. Aleshores, clar, a partir d'aquí ens plantegem fins a quin punt això vol dir que parlin igual sobre la corrupció. I amb això entro en aquest segon àmbit que us comentava. Fins a quin punt aquests dos mitjans de comunicació ens informen sobre la corrupció seguint això que en la literatura s'anomena el paral·lelisme polític, és a dir, afavorint determinades opcions polítiques. A veure, és cert que a Espanya, no, l'inici del procés de democratització i el reconeixement de la llibertat de premsa va crear les condicions perquè els mitjans de comunicació funcionessin com a watchdog, com a gossos guardians, no, com a vigilants del poder. Però també és cert que tots estaríem d'acord que tothom té la percepció que aquesta funció no l'exerceixen de forma neutral. Aleshores, nosaltres el que ens vam plantejar va ser objectivitzar, intentar mesurar aquest paral·lelisme polític. I ho vam fer desenvolupant diferents indicadors. Un d'aquests indicadors és el partit que s'acusa de corrupció. És a dir, vam agafar les més de 4.000 notícies sobre corrupció que s'havia publicat en aquests dos mitjans de comunicació i per cada notícia miràvem quin era el partit acusat de corrupció, centrant-nos, òbviament, en el Partit Popular i en el Partit Socialista. Els resultats mostren clarament aquest paral·lelisme polític. Per donar-vos algunes xifres, doncs els escàndols socialistes en l'agenda del País representen un 31% del total i en el Mundo són un 51%. I el mateix passa amb els escàndols del Partit Popular, que ocupen en l'agenda del Mundo un 20% i en canvi en l'agenda del País es duplica, pugen fins al 43%. Per tant, donen més o menys visibilitat a la corrupció en funció del partit polític que està implicat en aquest cas de corrupció. Vam utilitzar altres indicadors també. Vam mirar, per exemple, la durada dels escàndols a l'agenda dels mitjans de comunicació. Quants dies deixaven els escàndols en portada en funció del partit implicat. I vam trobar també diferències molt importants. Per donar-vos un exemple també, en el cas de Gés Cartera, el País va deixar 23 dies consecutius aquest escàndol de corrupció en la portada, en canvi en el Mundo només hi va estar 7 dies. I també vam mesurar fins a quin punt aquestes notícies sobre corrupció anaven acompanyades de fotografia. I vam veure que també era molt més probable que s'acompanyés de fotografia un escàndol de corrupció que afectés, diguem, el partit contrari. En el cas del Mundo si afectava el Partit Socialista i en el cas del País si afectava el Partit Popular. Bé, aleshores, amb aquest estudi vam intentar quantificar aquest paral·lelisme, que jo crec que s'ha d'entendre des de dos punts de vista. Òbviament, com la intenció d'aquests mitjans de comunicació d'intentar afavorir una determinada opció política, però creiem que també respon a una lògica de mercat. Si ens agafem aquesta teoria de l'exposició selectiva que diu que els ciutadans ens exposem més als mitjans que són més propers a les nostres idees, perquè el que fem és corroborar la nostra ideologia, és a dir que una persona més propera ideològicament al Partit Popular que compra el Mundo o l'ABC o la Razón, el que vol llegir en aquests diaris són males notícies sobre els partits als que no vota. Els mitjans de comunicació això ho saben i també, per tant, l'exercici d'aquest paral·lelisme polític és una forma també de vendre més diaris.
I això és curiós perquè a la literatura moltes vegades aquestes lògiques es presenten com a diferents, no? Hi ha qui diu que precisament el fet de que els mitjans cada cop responguin més a una lògica comercial econòmica farà que es trenquin aquests llaços amb el poder polític, i que realment una cosa no necessàriament exclou l'altra. Bé, en relació a la tercera qüestió, que us comentava, fins a quin punt els mitjans de comunicació influencien la percepció que els ciutadans tenim de la corrupció com a problema públic. Aquí partíem de la hipòtesi que és molt probable que els mitjans influenciïn la percepció dels ciutadans, bàsicament perquè la corrupció és un problema sobre el que no tenim experiència directa. Depenem de la informació que rebem a través dels mitjans de comunicació. No podem contrastar la informació que tenim a nivell individual, perquè bàsicament la rebem a través dels mitjans. Aleshores, per analitzar aquesta qüestió, el que vam fer va ser contrastar el percentatge de notícies mensuals sobre corrupció amb el baròmetre del CIS, que també mesura de forma mensual la percepció de la corrupció com a problema més important. Els anàlisis de regressió van poder comprovar que efectivament, quan hi havia més notícies en els mitjans de comunicació sobre corrupció, augmentava la percepció de la corrupció com a problema públic. Vam tenir en compte també altres variables que segons la literatura ens diuen que també poden influenciar la percepció de la corrupció, per exemple, la situació de crisi econòmica. Hi ha qui diu que en situació de crisi els ciutadans són més sensibles a la corrupció. Aleshores, en aquest sentit, els resultats eren que l'economia per si sol no tenia un efecte sobre la percepció de la corrupció, sinó era a través dels mitjans de comunicació. O dit d'una altra manera, la situació econòmica ampliava l'efecte dels mitjans, però la crisi per si sola no podia explicar aquests canvis en la percepció de la corrupció com a problema públic. Bueno, vull acabar fent un parell de reflexions sobre els resultats d'aquest estudi, no? Perquè al cap i a la fi el que ens interessa de plegat és poder fer alguna reflexió sobre quin és el paper que han de tenir els mitjans en una democràcia. En aquest sentit, una de les preguntes és fins a quin punt, no, aquests mitjans compleixen amb aquesta funció de watchdog, o fins a quin punt aquest paral·lelisme polític evita que els mitjans exerceixin aquesta funció de watchdog. Jo en aquest sentit crec que hauríem d'esperar que en qualsevol sistema mediàtic on hi ha vincles, no, els mitjans de comunicació amb els poders econòmics o amb els poders polítics, aquesta funció de watchdog estigués compromesa. Però també és cert que aquesta competició que s'estableix entre mitjans de comunicació, no, per donar visibilitat a l'escàndol de l'altre, al cap i a la fi fa que els escàndols surtin a la llum. Per tant, potser és més una qüestió de grau i de fixar límits al comportament dels mitjans. Límits en el sentit, doncs, que no es faci ús de la mentida, d'inventar notícies. Jo crec que per això també és molt important el tema del rendiment de comptes dels mitjans de comunicació. El fet, doncs, que si es produeixen aquestes pràctiques, doncs, surtin a la llum. Aleshores, jo crec que també ens podem plantejar fins a quin punt aquests mecanismes de rendiment de comptes funcionen, o perquè a Espanya no hi ha un organisme independent. És un dels pocs països d'Europa, si no m'equivoco, que no té un organisme independent que controli els mitjans, com el que hi ha, doncs, a Catalunya el Consell de l'Audiovisual de Catalunya. I una altra reflexió que volia fer és en relació a la següent qüestió. Clar, podem argumentar que el fet que hagin aparegut el social media doncs ha fet que els mitjans de comunicació no tinguin el monopoli de la informació. Per tant, estem sotmesos a més informació, per tant, no tindrien els mitjans tanta capacitat per influenciar aquelles qüestions sobre les que pensem. Però jo crec que en aquest sentit ens hem de plantejar també fins a quin punt això transforma la informació que rebem dels mitjans. O hauríem de reflexionar sobre com ens informen els mitjans, perquè jo tinc la sensació que moltes vegades a través del Facebook o del Twitter ens centrem en l'intercanvi de titulars. Jo crec que el com ens informen els mitjans, què diuen i com ho diuen, és molt important en relació a una de les funcions que també tenen els mitjans de comunicació en una democràcia, que és de funcionar com a agents mobilitzadors, sobretot els mitjans de comunicació públics, com a agents que contribueixen a
donar informació als ciutadans per tal que tinguin una visió crítica sobre la societat que els envolta. Aleshores, en aquest sentit és molt important no només si es parla de corrupció, sinó com es parla, si fan una reflexió sobre quines són les causes de la corrupció, sobre quines són les conseqüències, perquè únicament amb aquests ciutadans informats realment podem tenir uns ciutadans que exigeixin l'aplicació de reformes en el marc regulador, doncs que siguin eficaces i que puguin jutjar si les que s'implementen ho són o són senzilles operacions de maquillatge. Jo crec que el com ens parlen els mitjans de comunicació sobre la corrupció és un aspecte també doncs, a tenir en compte. Ho deixo aquí perquè si no... Sí, li vull demanar al Salvador, que és periodista i sociòleg, i a més vicepresident del CAC, aquest ens regulador del que parlava l'Anna. Salvador, jo vull que ara ens posem en la pell d'un periodista, perquè veig alguna gent jove que penso que poden ser estudiants de periodisme i és per marxar corrent després del panorama que acabem de dibuixar. I m'agradaria, Salvador, que tu et posessis en la pell d'ells i ens parlessis d'on queda l'ètica del periodista, no? Quan el periodista que està treballant a un mitjà i té pressions d'un cap perquè no publiqui determinada informació que pot perjudicar determinat partit que és el que està governant i que a més dona diner públic en forma de publicitat en aquell mitjà on està treballant aquest pobre periodista. On queda? Doncs, quin paper té? Doncs la veritat és que queda molt, molt malmesa, no? Perquè enganyar-nos... Deixeu-me fer una petita acotació prèvia per això que si comencem a parlar d'ètica, que ja m'ho has anunciat, et preguntaré sobre ètica. Jo sempre que començo un discurs sobre ètica, per si hi ha algú que pensa que tot això de l'ètica li sona moralina i tal, jo equiparo ètica i qualitat. És a dir, per mi és un binomi indestriable. És a dir, no hi ha periodisme ètic que no sigui de qualitat i viceversa. Per tant, aquells que els molesti, diguem-ne, el terme ètica o el concepte que hi hagi al darrere, que ho tradueixin automàticament en termes de qualitat del producte periodístic. Aleshores, des de la perspectiva individual, doncs és evident que, diguem-ne, la cosa és força aclaparadora. És a dir, no, tot i que les actituds individuals dels periodistes són encara, i ara explicaré de seguida l'encara, d'un alt nivell d'eticitat, és a dir, jo sempre defenso que la gent diu, ah, els periodistes, tal, no, a les redaccions hi ha altíssims nivells d'eticitat, en el sentit de que vaja, tots veiem, no? I suposo que la Mònica després ho confirmarà, diguem-ne, la gent amb un autèntic amor per la veritat, que és un dels principis bàsics, no? De l'ètica periodística, el de veritat o veracitat o diligència per aconseguir acostar-se al màxim possible a la veritat. Doncs això existeix. Ara bé, què passa? Doncs que aquestes actituds doncs queden absolutament ofegades actualment per estructures empresarials que les fan poc viables. Però abans de passar a parlar d'això, de l'estructura empresarial que pot ofegar la voluntat ètica dels periodistes, deixeu-me això sí donar una nota negativa i aquest plat dels joves. En un estudi en els anys darrers que vaig estar a la Universitat Pompeu Fabra, en el grup de recerca en periodisme, vam tirar endavant un estudi molt ambiciós sobre actituds ètiques dels periodistes, sobre 40 o 50 ítems diversos, i hi havia una dada molt tossuda i diguem-ne que sabia greu descobrir-la, i era que en molts diversos aspectes les franges més joves eren les més laxes, és a dir, les que menys preocupació tenien per l'observança de certs aspectes ètics. Això, evidentment, té diverses lectures possibles. Una, és a dir, quan més joves, més laxes, més frívols, més no sé què, o simplement que hi ha hagut un corriment, diguem-ne, al llarg del temps, diguem-ne, amb una visió, diguem-ne, diacrònica d'això, és a dir, que si, no sé si fa 30 anys ens haguéssim trobat que encara els més joves també eren els més laxes aleshores, no? Però, en tot cas, això segur que té que veure, si no també amb altres aspectes, amb la qüestió de la precarització.
És a dir, això no dic res de nou, perquè en aquesta casa s'ha dit infinitat de vegades i és un tema recurrent, però és evident que en una professió tan precaritzada com és actualment la periodística, doncs vaja, la gent jove, especialment, que entra en una redacció com a becaris o no sé què, doncs els toca creure, callar, ser submisos, etc. Hi ha els que exercíem com a joves als anys 70, ens passava, i no em posaré a explicar batalletes de servituds, diguem-ne, viscudes, i vaja, la paraula servitud té unes grans evocacions fins i tot literàries, no?, a la nostra professió, però ara més que mai, diguem-ne, el jove sap que o compleix, o bueno, n'hi ha 600 al darrere... No se li pot demanar que sigui un heroi, no, Salvador? No se li pot demanar que sigui un heroi. Efectivament. Aleshores, això té solucions molt difícils, perquè estem parlant de qüestions, diguem-ne, estructurals, que no s'esmenen de qualsevol manera, i em deixo coses per després, sí. Però en tot cas sí que jo diria que tant des d'aquesta perspectiva, diguem-ne, dels, podríem dir, dels drets individuals o col·lectius dels periodistes, com des del punt de vista del que ens explicava, per exemple, en Pere Masip sobre... la qüestió de la concentració empresarial, hi ha una cosa que crec que ha anat decaient entre nosaltres, és a dir, fa 30 anys, fa 40 anys, hi havia un eslògan que ens servia molt i que volia dir moltes coses, que és la millor llei de premsa és la que no existeix. Jo crec que això ha anat variant i en els darrers anys, diguem-ne, no només la professió periodística, sinó tota la gent sensibilitzada pel món informatiu, i conscient del valor democràtic que té la informació a la nostra societat, hem anat tendint a pensar, escolta, sisplau, una mica de regulació. No sé quanta, però una mica de regulació segurament seria necessària simplement per tornar, diguem-ne, a mare, diguem-ne, coses que s'han desbordat completament. Abans però en tot cas aquest tema sí, el podem desenvolupar més tard. Salvador, abans has fet servir una... Perquè m'has demanat brevedat, és a dir, que abans les respostes serien no, més que res perquè... Que és que veig l'hora i penso que estaria bé que donés temps. Hem quedat això, que ells feien l'exposició que nosaltres... I nosaltres ja xerrem amb la Mònica. No, Salvador, abans has dit aquest encara, dius, ara l'explicaré, quan has dit les estructures de les grans empreses que fan poc viables, a vegades actituds... que veiem ètiques. L'encara és perquè anem a pitjor. Sí, exactament. No, i per això que deia, que en principi els joves són menys... sembla, no?, que siguin menys proclius, que per tant, diguem-ne, tendim a... Si fos això cert i mantingut, diguem-ne, estaríem tendint a pitjor. Doncs Mònica, t'arribes, va. Et toca ara tu, perquè ara sí que ja obrim la conversa amb vosaltres, que a peu de carrer la Mònica t'arribes, ja ho sabeu, Catalunya Ràdio, el matí de Catalunya Ràdio, però fet de tot. La Mònica, tots els papers de l'AUCA, ets igual de pessimista com estem expressant aquí? No ho soc perquè penso que hem d'analitzar quins són els diferents factors que tenim al marge de que és molt interessant veure l'anàlisi quantitatiu que ens oferien abans, quan descrivim els estudis, no? Quan parlem de corrupció, com de qualsevol altra cosa, primer hem de tenir en compte quin és el teixit sobre el qual estem treballant. I el teixit en el que avui es mou la comunicació i sobre el qual cauen les notícies de corrupció és un teixit econòmic evidentment molt pressionat, i aquí ho heu esmentat, les característiques d'unes redaccions precaritzades, no únicament en els joves que comencen, per tant jo aquí no distingiria, sinó que tenim una base en les redaccions de persones que han vist sistemàticament amenaçades per la crisi els seus llocs de treball, i estem parlant de persones que no són els joves que comencen, és tota la professió periodística. Tenim un oligopoli enorme a nivell d'estat espanyol de grups mediàtics, efectivament, i això fa que el poder d'aquests grups mediàtics hagi marcat les regles de joc a nivell de legislació espanyola d'una manera radical en el nostre país, i això no es pot oblidar perquè això afecta la influència dels grans grups mediàtics sobre la pressió que exerceixen a través de les redaccions i dels diferents mitjans, la concentració de mitjans en sentit horitzontal i vertical, i és en el nostre país això. Hi ha molts factors que fan que el teixit sobre el qual cauen aquestes notícies de corrupció de qualsevol altre àmbit estiguin condicionades per això. I per tant s'ha d'analitzar bé quan es parla d'influència, diguem, de la corrupció sobre els nostres mitjans,
com nosaltres tenim les condicions per tractar-los o no. Tinguem en compte que els nostres periodistes, no hi ha periodisme d'investigació perquè no hi ha inversió econòmica en el cervell dels nostres periodistes per treballar, no hi ha, per tant, qualitat en temps i espai per fer aquesta feina. Partim moltes vegades en el que anomenem ara el periodisme d'investigació que havíem fet el Vinader i molts d'altres i que encara algú té capacitat de fer-la, de filtracions de missatges interessats no comprovats que s'estableixen en la lluita mediàtica entre grups que estan competint, i alerta amb l'ús de la corrupció com a eina de competició mediàtica, que existeix igual que en la política, existeix en la corrupció, i existeix també un nivell d'autocensura per l'amenaça i la pèrdua del lloc de treball. I això existeix. I no existeix en relació als partits polítics que governen, existeix en relació a les empreses que posen anuncis en els nostres mitjans de comunicació i als grans grups financers que estan aguantant la pervivència d'alguns dels grans mitjans de comunicació en el nostre país, perquè si no fos pels crèdits sindicats dels bancs hi hauria molts mitjans, especialment en el cas de la crisi lamentable i trista de la premsa escrita, que haurien desaparegut. Aquest és el teixit, val?, sobre el que recau la notícia quan aterra en un mitjà de comunicació. Això afegim-li uns factors que mai tenim en compte i que per mi són fonamentals quan parlem de corrupció, que és: hem fugit de la complexitat a l'hora de triar i establir el disseny dels nostres missatges mediàtics, perquè dona molta més audiència la simplificació del missatge, allò que deia en Miguel Ángel de l'escàndol. L'escàndol ve generat per una necessitat econòmica del mitjà. Tothom fuig de la complexitat. Els casos de corrupció complexes, com són explicar l'entramat de les preferents en el seu dia, on queda la capacitat de poder explicar determinades casos de corrupció d'una extrema complexitat des del punt de vista del funcionament de les institucions, com deia el Miguel Ángel, quan és més fàcil sentir el Correa o sentir el Costa o sentir a qui sigui fent un estirabot, i si parla de la Coca-Cola com avui, a bodes amb convides, 400 clics per veure per què ha parlat de póngame dos Coca-Coles i estoy a su disposición. Aleshores, hem anat a l'espectacularització de la informació, a la simplificació dels missatges, a la no inversió en productes d'alta complexitat, i la corrupció és una de les grans afectades per aquest tractament. Per què? Perquè explicar, ser rigorós amb els casos de corrupció t'obliga sistemàticament a fugir de la simplificació, i això és avui la dinàmica, no en els temes de corrupció, en qualsevol altra cosa. I per això tenim l'espectacularització en l'àmbit de la política, en l'àmbit de la cultura, en l'àmbit de l'economia i en tants altres àmbits. És a dir, l'altre dia obrim i diem CaixaBank ha fet un 61% més de beneficis l'any tal, que és el titular dels resultats de premsa que molt hàbilment els gabinets de comunicació tiren just abans de les 8 perquè tots a les ràdios en prime time piquin i llancin exactament això sense temps de reacció per mirar aquest 61% d'on ve. Ve de l'operació de Portugal, ve de l'operació... D'on surt això? Si nosaltres no tenim el temps material de reacció, perquè això ha d'anar a les webs, ha d'anar a Clicat, ha d'anar a Twitter, ha de tenir no sé què, li hem d'adjuntar una gràfica, el periodista fa mil coses alhora, la corrupció es converteix en un escàndol que té poca permanència, com deia l'Anna, en el temps de la seva presència mediàtica. I és més fàcil des d'un punt de vista d'investigació poder retratar el que fan els diaris i per tant la premsa escrita i per tant mitjans privats que també són finançats i tenen propietats i tenen crèdits, etc., que els mitjans públics o els mitjans privats audiovisuals. Crec que aquí alerta, perquè la percepció de corrupció que detecten les enquestes de l'Oficina Antifrau tenen molt a veure amb els impactes audiovisuals de televisió i de ràdio. I això, lamentablement, per les dificultats en la investigació en els grups de recerca universitaris dels suports audiovisuals i tant de tele com de ràdio, tenim una mancança en el com traduïm la corrupció a través de la ràdio i la televisió. I tenim moltes més dades perquè és més
senzill d'analitzar en el cas de la premsa. Hi havia un tema, Salvador, que abans, en la conversa prèvia que hem tingut, que era el de l'educació mediàtica. Has dit, sobretot, que també en puguem parlar una mica, ja que estem parlant de la situació tal com és i potser anem a maneres de prevenir que arribem aquí. L'educació mediàtica per tu importantíssima. Sí, vaja, jo li explicava abans a la Gemma que he anat a uns quants debats ja sobre el famós tema de la postveritat i de les fake news, etc. I sempre acaben igual, amb algú que diu cal periodisme més rigorós, periodisme, periodisme, periodisme com a recepta, i l'altre és l'educació mediàtica. Va haver-hi un superdebat a TV3 fa, no sé, un any o així, una nit sencera dedicada al tema de la postveritat, i va ser la Neus Bonet aquí present la que va treure aquest tema. Va dir, escolteu, de la mateixa, a veure si ho dic bé, Neus, de la mateixa manera que s'ha insistit tant en que cal acostumar els nois, les noies, nens, nenes i tal, a una bona dieta alimentícia, diguem-ne, per què no parlem mai de la dieta mediàtica, no? Això parlant de nens, bueno, el CAC estem absolutament ara, diguem-ne, posats en aquest tema. Jo diria que en les darreres setmanes el 80% de la meva dedicació va centrada en un ambiciós programa EDUCAC d'educació mediàtica a les escoles, però és que també cal educació mediàtica, diguem-ne, per adults, podríem dir, de la ciutadania. A mi sempre m'agrada explicar que en l'any 2000 hi va haver a Praga una manifestació amb una barbaritat de persones, a l'ordre de 100.000 persones, etc., perquè havien canviat de males maneres un directiu de la televisió pública. I la gent va sortir al carrer, i me'n recordo que aquí, en aquesta casa, encara amb el malaguanyat Josep Pernau, ho dèiem, no? Ostres, veurem algun dia una manifestació aquí a la Rambla de Catalunya de 100.000 persones protestant perquè han canviat el director d'informatius de TV3? Clar, costa d'imaginar, costa d'imaginar. És a dir, que aquesta consciència sempre l'hem trobada a faltar entre la nostra ciutadania, de dir, ostres, aquest tema de la informació és clau, és importantíssim. Bueno, si ja no hi som a temps amb els grans, almenys a veure si, diguem-ne, des de baix de tot, des de les escoles i tal, intentem una educació mediàtica que, per descomptat, no ha de ser només sobre els llenguatges, que també és molt important, els llenguatges, o sigui, aprendre la gramàtica dels mitjans, però no només això, òbviament, sinó també, diguem-ne, aprendre a mirar amb un esperit crític. Això és fonamental. I que la tendència, a part d'aquest sentit crític, que tu preguntaves per com ho vivim des de dins, no? Tothom té tendència a pensar que ens posen al morrió els polítics, no? I que portem morrions sistemàticament, especialment els mitjans públics, perquè és tot el discurs que s'articula al voltant de com els mitjans de comunicació silencien. A mi em té bastant sorpresa l'índex de persones, el nivell de persones que pensen que dins dels mitjans de comunicació hi ha corrupció. No? Aquesta percepció no només de que no són fiables, sinó que a més hi ha corrupció interna, connivència amb el poder. És evident que hi deu haver, hi ha casos, i estaria bé algun dia també fer una investigació sobre aquesta qüestió del com alguns periodistes, doncs, degudament informats d'algunes informacions sensibles, acaben construint un discurs que acaba canviant realitats, no? I acaba modificant realitats que vivim. Però és evident que en el cas dels mitjans de comunicació públics tenim eines de fiscalització, el Consell de l'Audiovisual, i no només a la Comissió de Control Parlamentari del nostre Parlament, és a dir, la nostra llei en alguns aspectes a nivell literal és bastant garantista, a nivell aplicatiu és bastant desastre, no? És a dir, que s'ha aplicat malament, però tu agafes la llei, amb excepció feta de l'última modificació que tornava al control governamental una part important del poder d'organització de la Corpo, i en principi hi havia mecanismes de control. En canvi, la qüestió de les percepcions, i la corrupció té tot a veure també en com ho fem la resta de la societat, públics i privats, per millorar la percepció de qualitat periodística, ètica periodística, com deia el Salvador, als mitjans privats no hi ha cap, absolutament cap mena de control ni de crítica social. Que a mi el que em té més alarmada d'aquesta qüestió
és la falta d'autocrítica social que fem de tot el sistema mediàtic, donant per bo que els mitjans privats no tenen obligacions amb la societat. I jo sempre poso aquest paral·lelisme, és com si els hospitals privats i les escoles privades donguéssim carta blanca perquè en funció del rendiment econòmic puguin matar o puguin mentir els alumnes. Aleshores, el compromís dels mitjans de comunicació amb el servei públic, siguin públics o privats, exigeix per part de la societat mecanismes de control de la veracitat i del rigor i del compromís amb determinats valors. I en canvi, Mònica, és veritat que la societat sembla que s'ha conformat, em sap que ho deia el Miguel Ángel al començament, sabent o dient que es fia poc o gens de l'objectivitat d'aquell mitjà de comunicació. Sí. Poc o gens, i estem en xifres del 70 molt per cent o més, no? Sí. Del 80%. La veritat és que t'adones que això ho veus amb el CIS i amb el CEU, quan vas en els nostres indicadors i els que ens afecten a nosaltres, tenen molt a veure amb moments conjunturals i amb grans fugarades. Per això trobo faltar que puguem fer una anàlisi del tractament de la corrupció en mitjans audiovisuals, perquè nosaltres, del cas Gürtel, n'hem parlat cada dia, d'ençà que està passant això. El cas Palau, el judici del cas Palau, nosaltres el vam donar pràcticament en directe, sencer, les declaracions i els interrogatoris de Sánchez i Ullet en tots els investigats, etcètera, etcètera. I clar, això moltes vegades no s'acaba analitzant, perquè la premsa és més fàcil d'analitzar des d'un punt de vista de recerca acadèmica, no? I malauradament això és així. Vull dir, no. Per això tenim tanta mancança de dades en un sector que a més té molta potència d'influència, perquè la televisió i la ràdio, la televisió en particular, té molta capacitat d'influència. No? Però quan ens preguntes sobre els morrions, jo crec que hi ha morrions visibles i morrions invisibles, els mitjans públics, els morrions els podem detectar molt fàcilment. En el cas dels mitjans privats hi ha molts morrions invisibles i a mi m'amoïnen molt els morrions invisibles, perquè a més hi ha un cert interès per part dels interessos d'aquests oligopolis mediàtics privats en fer que els morrions visibles dels mitjans públics reverteixin en el seu benefici. I aleshores aquest és un joc pervers. Per tant, crec que... Sí, que... Molt breu per parlar això. Jo ja fa uns quants anys que en algun debat ho havia dit i fins i tot havia escandalitzat algú, perquè semblava que no creia o em posava en l'existència mateixa dels mitjans públics. Jo deia, no, escolta, si el que hem de fer és defensar els mitjans públics. Què vols dir? No, els mitjans públics són una cosa contingent. Imaginem-nos que parléssim d'una premsa pública. O sigui, automàticament pensem en dictadures, no? No, l'audiovisual és diferent. Bueno, per què és diferent? Bueno, perquè va existir la BBC. I als Estats Units, diguem-ne, el sector audiovisual públic és residual i no hi passa res. M'explico, què vull dir jo? Que el que s'ha de defensar realment no són els mitjans públics com a tal, que són una cosa contingent, sinó el concepte de servei públic. I el concepte de servei públic hauria de ser aplicable igual, en certa mesura, als privats també. Diu, vostè què vol? Diu, una llicència per emetre on a tot el país, no sé què, tant si el diem país Espanya, si el Catalunya. Escolti'm, a veure, vostè quina quota en farà de servei públic també. De la mateixa manera posaves l'exemple dels autobusos i crec que és molt, molt encertat. No sé a qui li vaig sentir una vegada i està molt bé de dir, escolti, línies d'autobusos públics, bueno, li fem la concessió si vostè em fa no només les línies rentables, sinó m'ha d'anar a aquell barri, diguem-ne, que hi pugen quatre gats, però si no, vostè no té la concessió. No, doncs exactament sí. El mateix amb els mitjans. I atenció, que el més greu és que quan es va modificar la llei de l'audiovisual espanyola, la que regulava els mitjans privats, una de les coses que va fer el govern Zapatero en la reforma de la llei, l'última reforma de la llei de l'audiovisual, és eliminar el concepte de servei públic aplicat a les concessions de les llicències dels nostres operadors privats. És una cosa que va passar bastant per alt, perquè el que es va destacar d'aquell acord era la creació de la Comissió Nacional del Mercat de la Competència. I el senyor Marín Gamada, que és un home que l'hauries de poder cridar sistemàticament perquè és qui ens hauria d'informar dels preus, de la llum, de l'aigua, del gas, dels serveis, perquè ell s'ocupa de totes aquestes qüestions, i dels mitjans de comunicació, no fa compareixences periòdiques, sistemàtiques, públiques, transparents a la societat civil per explicar-li quin control fa dels grups mediàtics privats. Entre altres coses perquè li han posat a la seva cuina
tant quantitat de plats que no dona l'abast, diguéssim. Però no oblidem que aquesta reforma de la llei de l'audiovisual va obviar que és l'únic país europeu, Espanya és l'únic país europeu, que no té un Consell de l'Audiovisual. I li van dinyar a la Comissió Nacional del Mercat i la Competència i es van quedar tan amples, perquè hi va haver una pressió brutal dels grans grups mediàtics per evitar que es creés el Consell de l'Audiovisual espanyol. Llavors, bueno, clar, no hi ha regulació en el sector audiovisual, no hi és. Us vull introduir... Perdona, Pere. No, això que era el que estàveu dient, per exemple, no té a veure directament amb la corrupció, però sí amb el seguiment que es fa dels mitjans privats, que estic totalment d'acord. Quan es fa una cobertura a la cobertura d'una campanya electoral, únicament el CAC fa un seguiment, analitza el seguiment que fan els mitjans privats, els públics, perquè estan, però també els privats. En canvi, la CNMC, que hauria de fer, no analitza la cobertura dels mitjans privats, per tant poden fer el que volen, com es demostra. Sí, sí, com si pel fet de ser privats poguessin fer el que volguessin. Quan la pròpia llei obliga, però no ho fa. Analitza Televisió Espanyola, però no. Anna, no sé si volies parlar. Volies intervenir ara? Bueno, si voleu, comento una mica el que havíem dit sobre el càstig electoral, que sí, també està relacionat amb el que... I ja obrim torn de preguntes, que aquí ja en tindrem una, però sí, Anna, anem amb tu, de quina manera els votants, els electors, castiguen els casos de corrupció. Sí. A veure, aquí cito a recerca de col·legues, eh? Jo com he dit abans no he investigat directament el tema, però sí, doncs, col·legues com la Ina Gallego, la Eva Anduiza, el Jordi Muñoz, doncs, sí, que saben molt d'eleccions. Ai, perdó. Doncs, a veure... Es castiga electoralment la corrupció? Bueno, s'han de veure quines circumstàncies es donen perquè es castigui aquesta corrupció. No? I un dels primers factors importants està relacionat amb la simplificació dels continguts. No? O sigui, no es castigarà la corrupció si percebem que la informació no és veraç. Són rumors, aleshores, si no hi ha una percepció d'informació rigorosa, és més probable que no hi hagi aquest càstig electoral. Altres variables, l'afinitat ideològica, l'afinitat partidista. Està comprovat que castiguem menys el partit al que votem i castiguem més els partits o els escàndols dels partits que afecten a l'oposició. Sobre aquesta qüestió també s'ha demostrat que aquesta relació està influenciada per el nivell de sofisticació política, és a dir, la gent que té uns coneixements elevats de política, d'interès per la política, és més probable que, malgrat hi hagi una afinitat ideològica, acabi castigant electoralment el partit. Hi ha una altra variable, que és el tema de la debilitat de les institucions, és a dir, en sistemes polítics on les institucions es perceben com unes institucions dèbils, on en la societat hi ha xarxes clientelars de la que es beneficien un ampli volum de la societat i un ampli número de ciutadans, també és poc probable que es castigui electoralment la corrupció, perquè hi ha una xarxa d'interessos creada entorn a aquesta corrupció. Hi ha un altre tema important, que és el del cinisme. Si els votants perceben que, si canvien el vot al partit, si voten al partit A i es planteja votar al partit B, però el partit B i el partit C i el partit D també el perceben com a partits corruptes, és a dir, un problema, no, diguem, d'acció col·lectiva, tots són corruptes, aleshores la corrupció deixa de ser una variable que afecti el vot, perquè independentment del partit al que votis, doncs tots són corruptes. I després hi ha una variable més relacionada amb el context econòmic, no? També hi ha literatura que diu que la corrupció es castiga més en situació de crisi econòmica, i especialment es castiga més als partits d'esquerra. Per què? Perquè els partits de dreta poden compensar l'escàndol de corrupció amb la major percepció d'eficàcia en la gestió de l'economia. Vale? O sigui, els votants no només tenen en compte com aquell partit es mou en temes de corrupció, sinó també la seva eficàcia en la gestió d'altres assumptes. Potser no estàs massa content en que el teu partit sigui corrupte, però estàs molt content com aquest partit gestiona l'economia. I per tant, en un context de crisi... O sigui, que el votant d'esquerra seria menys tolerant a la corrupció. Menys. Menys. Bueno, tolera menys la corrupció. Tolera menys. Clar.
i es castiguen més, es castiguen més els partits d'esquerra. Castiguen més els d'esquerres que els de dreta. Sí, però en funció també del context, eh? Si estem en un context de... Però després, Anna, hi ha una cosa que sí, l'observes i d'això ens n'hem ocupat alguna vegada en el racó de pensar quan fem la part teòrica de la corrupció que en parlem, i un dels aspectes, em sap greu que el David Fernández ara ja no hi sigui perquè n'hem parlat amb ell precisament de la impunitat. Aleshores, el ciutadà, el ciutadà acaba normalitzant la corrupció en situacions d'impunitat. I quan veuen que sistemàticament tots els partits de poder arrosseguen casos de corrupció durant X anys sense que això tingui conseqüències i les declaracions no tenen conseqüències i la gent no dimiteix i la, o sigui, aquesta sensació d'impunitat és la que fa que se socialitzi aquesta percepció de que la corrupció forma part del teixit, no? I aleshores els mitjans de comunicació que evidentment denuncien perquè ho fan, i jo crec que hem de ser justos. Una altra cosa és que hi hagi un mitjà que publiqui menys, com hem vist en l'estudi de l'Anna, notícies perquè li sembla que el seu lector estarà més content si veu empastifada cap al PP o si veu empastifada cap al PSOE, no? Vull dir, o aquí cap a Convergència i Unió o cap al PSC en el seu dia o el que sigui, no? Vull dir que això, i que a més hi ha partits que no han governat mai, no han tocat mai poder, i això ho aprofiten perquè clar, com que no han governat mai, encara no s'han trobat amb la circumstància, no s'han trobat amb la poma, no han vist la poma, no han pogut ser corruptes, no, la poma no l'han vist, no l'han tocat, no, no, no. Ja els agradaria, no l'han tocat. Aleshores, com que tenim casos de corrupció de Unió Democràtica, Convergència, PSC, PP, PSOE, tots els grans partits han tingut casos de corrupció, més partits d'esquerres que, i no oblidem això, finançats pels bancs han tingut condonació de deutes, que a vegades ens n'oblidem de tot el que això implica, que és un cas que no a vosaltres, tots vosaltres suposo que teniu en algun moment de la vostra vida o tenim, hem tingut hipoteca, no? No hi ha un moment que et criden i diuen, mira tu, escolta'm, deixem-ho tu, no pateixis, vés cap a casa, Salvador, la casa és teva i mira tu, la vida és així. No, això no ens passa, els ciutadans normals no ens passa, als partits els hi passa això. Home, vulguis que no, un dia et trobes aquella esmena d'aquella llei, saps? Aquella suggerència, a tot el sistema hi ha una certa impunitat en relació a coses que es fan, i això acaba afectant no només els partits, és la percepció social. I quan la percepció social és que qui toca el poder acaba d'alguna manera convivint amb això, perdoneu que estic molt constipada, doncs aleshores resulta que clar, que no afecta el càstig en el vot dels partits que governen, vale? I en canvi els partits que més lluiten, i jo vull posar en valor, i aprofito ara que sí que no hi és, l'Atlas de la corrupció dels Països Catalans, que és una feina periodística excel·lent, que jo el tinc al calaix número 4 de la meva taula, que és el que va publicar la CUP i un grup d'investigadors per intentar posar ordre no només amb els casos que tenim oberts als Països Catalans, sinó i sobretot reflexions de tallafoc mental que ens hauríem de començar a situar per poder vèncer això. Aquesta feina hauria de ser una feina pública, sistemàtica, publicitada, pagada per tots els ciutadans a través del Parlament, que permetés que tinguéssim un llibre blanc permanentment actualitzat de qualsevol pràctica de corrupció per poder-la fiscalitzar, no? I per poder-li fer el seguiment. Vull dir que podríem tenir més eines socials transversals que ens ajudessin també els periodistes a dir, ostres, revisem aquest cas, com estava fa un temps o com estava ara, no? Vinga, anem a preguntes. Aquí n'hi havia una. No sé si se'n sentirà. Sí, té el micròfon. Bé, el meu nom és Lluís Bahamonde, soc vicepresident de PIMEC, la patronal de Pimes i Autònoms de Catalunya, i a més soc president de la Comissió de Sanitat de PIMEC. Del que ha sortit a la taula, bueno, l'exposició del senyor Gimeno a mi m'ha semblat correcta, perquè el bombardeig de notícies sobre temes dels que s'ha dit a la taula és evident pel ciutadà i per les empreses, per l'economia real,
que són les pimes, són el 70% del PIB, Espanya el 80% de l'empleo i el 99% del nombre d'empreses, doncs estem poc abadats, perquè clar, veiem tot això i en canvi, jo l'altre dia vaig tenir l'ocasió que em van convidar a la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona, dia 1 d'aquest mes, al segon seminari sobre transposició d'una directiva comunitària que afecta a l'economia real, que és la directiva 2014/104 de la UE Europea, que és el tribunal, és temes de competència entre grans lobbies i cartells, que també afectaria a les mitjans de comunicació, i les pimes, i les empreses petites. Llavors a mi se'm va demanar que jo exposés totes aquelles pràctiques que fins ara s'han produït, no vaig tenir temps d'exposar-les totes, evidentment, tema energia, tema morositat, tema sanitari, tema tractament de l'hepatitis C, a preus de 25.000 euros el tractament, en fi, tot aquest tema que no entenem nosaltres que els mitjans de comunicació, grans mitjans de comunicació, no revisin totes aquelles directives comunitàries que estan pendents de transposició, com és aquesta, que encara no està transposada, encara està en fase de comissió, perquè afecta l'economia real. I a més estem pagant cada dia, amb aquesta em sembla que són 100.000 euros diaris, és a dir, això no surt. I quan estem pagant, quant temps estem pagant els 100.000 euros diaris? Només va sortir quan el tema dels estibadors tenien que pagar 140.000 euros, hi havia la negociació que tothom als mitjans va sortir, però clar, són temes que es van fer mediàtics i es van replicar. Sí, que troba a faltar aquest tipus d'informació als mitjans de comunicació. Clar, jo la meva proposta, amb ingenuïtat absoluta, jo sóc empresari i a més sóc aprenent de jurista, perquè no exerceixo, sempre estic estudiant, i els meus coneixements no són pràctics, són teòrics, no? Per tant, no puc opinar de si estaria dintre de la corrupció o no, però sí sabem, per exemple, i donaré una dada que l'hem publicat, nosaltres l'hem presentat, que les empreses de l'IBEX 35 i el mercat continu s'estan finançant de les pimes amb unes xifres de 5.000 milions anuals, no? D'euros. Això que passa pel pagament, desplaçament del pagament i la falta de finançació. És a dir, la gran empresa s'està finançant de la petita, pagant, i els autònoms l'altre dia va llegir una notícia que em va llamar l'atenció en un diari, no sé si era local, perquè els grans diaris no surt, que d'hasta 400 dies de pagament, no? De retrasos. Per clar, perquè les grans empreses, no diem noms, què fan? Reben la contractació, la subcontraten a les pimes i les pimes la financien. I clar, quan veus els grans beneficis, Caixa, Ferrovial, Iberdrola, doncs veuen aquest benefici, si li traiessis aquesta financiació, no seria tal benefici, potser seria menys. I gràcies. I llavors la meva proposta és... concretar amb alguna pregunta? La meva proposta és a tota la premsa, jo no soc periodista, que potser, i aquí s'apunta per la Mònica Terribas, doncs aquesta recerca, que crec que és molt important pels sectors econòmics del país, no les notícies del Bigotes i tot això que penso que ja no ens interessa gens a molta gent, no? Sinó el que afecta realment a l'economia real, que es posés de manifest amb aquestes investigacions que potser no les finançaria ningú. Recerca i periodisme d'investigació, exacte, demanaria vostè... Aparegués que... perquè això afecta l'economia. Això ens fa tancar empreses. Estan tancant empreses. I això sí que és important. Sí. Gràcies. I perdó que m'hi estès una mica. No, molt interessant. Això entraria en la línia del que dèiem abans de la simplificació informativa. És a dir, això requereix una complexitat. En el cas de nostre, de la ràdio i la televisió, per explicar això i explicar-ho bé de manera didàctica, etcètera, no? I avui, per exemple, doncs, l'informe econòmic que fem amb el professor Soler Martín o amb el professor Antoni Castells. Doncs avui parlarem de robòtica, no? Estàvem treballant el tema de la robòtica. Clar, fer això a l'abast de la gent, en xifres, etcètera, i que es vegi l'aplicabilitat a l'empresa i que no... Bueno, no és senzill. I si paral·lelament el teu competidor està fent una tertúlia esportiva passant 200 vegades un tall del Gerard Piqué, doncs pringues, i si pringues et fan fora. I aleshores, per entendre'ns, per simplificar-vos-ho, parlo públic, privat i tots els mitjans, és a dir, la pressió econòmica està al darrere de la pèrdua de complexitat d'anàlisi de les notícies. Això, de gana, estàs d'acord, no? Aleshores, la pressió per les audiències, per la venda, pels clics, pel tal, pel qual... Hi ha els periodistes, i aquí hi ha en Roger Palà de crític, vull dir que hi ha molta voluntat de fer coses. El que passa és que què passa? Que si la gent no clica, no et ve la publi i no venen les audiències i et tanquen al mitjà. Aleshores, si aconseguíssim que els responsables dels grups mediàtics públics i privats fessin una aliança on... un pacte d'estat, això sí que hauria de ser un pacte d'estat, perquè el periodisme i la qualitat periodística del que fem ajudés a canviar l'agenda setting que deia l'Anna,
I quan nosaltres fem una reflexió filosòfica, per què és necessari parlar d'ètica? Per què és necessari fer-nos determinades preguntes? Això no penalitzés, doncs avançaríem. Però no passa. Passa en el sector de la salut, passa en el sector de l'educació, passa en sectors estratègics pel benestar de la ciutadania i pel benestar de la democràcia i de la salut mental de les nostres societats, no passa. I el que tu expliques, ara hi haurà 10 preguntes més que aniran en aquesta línia, efectivament, però té a veure amb l'estructura econòmica i la competició ferotge que s'ha generat per aconseguir recursos econòmics i aguantar els deutes. Però llavors la qüestió és saber si existeixen o no sota la capa de la terra, sota la capa del sol, empresaris, diguem-ne, empresaris que creguin que informar és un negoci, perquè si no sí que no hi ha res a fer. És a dir, o queda alguna cosa d'aquells empresaris d'abans que això s'ho creien, o tururut, no? Fa uns quants dies jo llegia amb molt d'interès una entrevista que tinc aquí que li feia l'Albert Sáez a l'Ismael Nafrina, sí, sí. Que ha fet un... Tu l'has entrevistat, sí. També? No, no, l'he entrevistat, he llegit l'entrevista a l'Antoni i a l'Ismael. Molt bé. No, estava molt bé perquè explica, jo no sé si això està consolidat o no, com el New York Times ha aconseguit diguem-ne, tirar endavant allò que sempre tots diem, quin és el nou model de que negoci? Paguin per informar. Sí, el tema de pagar per informar, ells s'hi van posar i segons explica aquest se'n van sortint. Hi ha un element que vaig trobar molt interessant d'aquesta entrevista i és sobre el tema aquest que va sortint de tant en tant, la dictadura del clic. Bé, doncs ells han buscat paràmetres, diguem-ne, per veure què és el que va interessant a la gent, etc., més enllà de la cosa fàcil aquesta, i per exemple que van estar estudiant molt a fons què s'havia mirat la gent abans de subscriure's al servei. Clar, això els donava moltes pistes sobre el que realment interessa a la gent i li interessa suficientment com per pagar una subscripció a la versió digital del New York Times. Ja dic, jo no m'acabo de creure que s'hagi trobat la pedra filosofal, però o hi ha algú en el món, diguem-ne, empreses que exploren això, o si no, això, en mans dels bancs, o simplement del titular fàcil i per tant del que vulgui l'audiència. El que dèiem abans també la conversa entre nosaltres, dels usos i gratificacions, no? I ja està. Sí que és veritat, també és veritat que el New York Times té una audiència mundial i per tant el seu públic és molt més fàcil que a nivell local, però sí que és veritat que amb el model actual la gent no compra diaris, la gent no li cal pagar per la informació perquè la té gratuïta, la qualitat, dades de l'Eurobaròmetre de l'any 2016, 59% dels espanyols consideren que els mitjans no donen informació fiable i el 71%, que són els més alts d'Europa, que consideren que tenen hi ha pressió política i econòmica darrere de les informacions. Per tant, el com vols que provocarà, si, no hi ha, si al final per pagar per això, la gent diu no cal, que em doni Google el que vulgui, mm-hmm. I ja seleccionaré jo. Per tant, és bastant més complicat que no únicament dir com ho fem, perquè sí que és veritat, però, que o es canvia o els mitjans no sé, seran prescindibles. I tenim un cas, hi ha un senyor que va guanyar unes eleccions presidint inicialment dels mitjans. Els mitjans el que fan és amplificar el tuit que hi fa. No va prescindir dels mitjans, va ser molt llest en com els va utilitzar. Clar, els va utilitzar. Els va manipular a través de les xarxes. Exacte, són una eina perquè són dèbils, tenen una estructura dèbil i per tant el que van fer és, jo faig un tuit que em surt gratis, que em costaria una campanya de publicitat i després el que faig és senzillament ja tindré informació. Els va demonitzar com a eixos del poder de la casta a la qual ell va seduir a les classes populars. És a dir, ell va utilitzar una estructura que als Estats Units hi és, com hi és aquí, que és l'oligopoli de mitjans dels grans grups, i li va dir a la ciutadania, aquests són la casta que us han enganyat durant tot aquest temps al servei de les empreses. I va aconseguir situar els mitjans de comunicació, i nosaltres estem molt a prop d'aquesta pel·lícula, perquè està molta gent, d'una manera jo crec que molt irresponsable, està jugant a denostar el periodisme per anar guanyant eleccions, diguéssim. Però bueno,
Això ja serà un altre capítol un altre dia. El Trump va saber utilitzar el discurs contra els grans grups mediàtics i els grans diaris a través d'un discurs que incrustava aquests mitjans amb el poder econòmic, amb el poder polític. I aleshores l'equació li va sortir bingo. Perquè a més, com que feia escàndols, els escàndols, com que donen clics, els grans mitjans els reproduïen, amb la qual cosa a sobre era en pantalla. Una pregunta endavant. Parlem en termes generals sobre la corrupció, però què són els mecanismes de la corrupció? Pues, en gran part, és veritat, és els anuncis institucionals, no? En els periòdicos, que perquè els partits tenen alguns fons que necessiten justificar, pues este està justificat per un anunci. Una subvenció, per exemple, 12 milions a l'any, a l'avui, durant un any de l'elecció, aquest és una mica escandalós. Pues, en part és un anunci institucional, en part és un suport perquè avui és un diari en català. Però ets 12.000 durant l'època de Pujol per tapar cases, com en Madrid tenim el PP, tenim dos P's. Quantes P's tenim en Catalunya? Tenim Pallerols, Pujol, Palau, el 3%. I què parla? Tenim molt del Gürtel. Pretòria, t'has deixat Pretòria. Cas Pretòria. Cas Pretòria, sí. Gràcies, Mònica. 5 P's i més. Mira, queda 4 Jordis més, o 2 Jordis més al Castle, sisplau, estem comptant. No? Què passa? Los grandes anuncios, voy a hablar en castellano, mi català és fatal. En nivell nacional, mucha gente no sabe que las dos grandes compañías de agencias de publicidad están más o menos en manos de Opus Dei. Entonces ellos tienen un filtro por comandamiento del Partido Popular y pueden matar un periódico diciendo a una gran compañía de Estados Unidos o Inglaterra no puses a este medio, puses a ABC o La Razón. ¿Cuánta gente habla de corrupción política y mediática y menciona Opus Dei? Pero es una verdad, no es ninguna teoría de conspiración. Puedes comprobar por los nombres de directores. ¿Qué pasa con La Vanguardia, por ejemplo? Durante los años de Pujol, la mitad de la agenda política de La Vanguardia está en manos del gabinete Duran y Lleida para tapar el caso Pallerols. Solo había 3 periódicos que hablan del caso Pallerols en detalle. El Triángulo. Sí. Alguien recuerda de Jean Marechac? Bueno, i encara funciona el Triangle, jo el rebo cada. Víctor Saura, el Barcelona Business, que editava jo durant 7 anys, i el Diari de bueno, Girona. Bueno, ha canviat, sí. I Diari de Girona. Los demás, nada, pero es un secreto abierto, porque sí, se puede leer pagando 3 euros cada semana per el Triangle. Però La Vanguardia, el periódico, el País una mica, TV3, nada, he encontrado a Tony Soler, que era vecino mío, por la calle, y dice, ¿por qué no estás tratando de Duran y Lleida durante tu spot televisivo? Pues así no, es como Pujol, no toquen, ahora no toca. Entonces, ya una hipocresía a este nivel. Per tant, si jo li estic invitat aquí per Oficina Antifrau de Catalunya, sí. I estem parlant de Gürtel. Ja lo sé que Gürtel i PP és una mierda, però este en Catalunya és una altra mierda. Sí. Però escolta, nosaltres n'hem parlat del cas Palau. És que a mi m'agradaria, per això dic que jo trobo molt, molt a faltar la investigació acadèmica a l'audiovisual, perquè estic tipa de sentir que els mitjans TV3 i Catalunya Ràdio no han parlat del cas Palau, del cas Pretòria... Mònica, ets molt disingenua en aquest, perquè quan parles en ràdio, i soc molt fan
de ti. No dices, pues hay una alegación que tot aquest muntatge de la independència pot ser per tapar els temes de corrupció. Tu no parles millora d'aquest, tu parles millora de, oh, què és la diferència entre la legalitat i los derechos i coses així, coses abstractes, que no trata de corrupció en Catalunya per la misma partida. Dale el nombre que quieres. És Convergència i Unió. Revisa't les entrevistes quan puguis, perquè són moltes. Des de la que li vaig fer al Josep Pujol Ferrusola, i a veure si estava parlant de legalitat i legitimitat, tu revises, totes les entrevistes que li he fet a l'Artur Mas, on hem parlat de corrupció i on li he preguntat pel cas Palau, una, dos, tres, quatre, cinc, bueno, revisa-t'ho, sisplau, i la cobertura que hem fet del cas Palau, del cas Pretòria, diària durant el cas Palau, vol dir totes les hores sentint les declaracions i els interrogatoris del Sánchez Ullet en directe, és a dir, que hi hagi, si us plau, anàlisi acadèmica de ràdio i televisió per deixar de parlar de generalitats sobre el que fan els mitjans públics a Catalunya, perquè és impossible discutir sobre aquesta qüestió sense que hi hagi dades damunt de la taula, perquè et sents molt impotent. Jo sé el que he fet, jo ho sé, però no jo. Avui que he fet una cosa amb l'Antoni Bassas, que va estar 14 anys al capdavant del Matí de Catalunya Ràdio, explicava, i no ho explicava ell, sinó que ho explicava el Miquel Puig, que li va fer una pregunta sobre el cas Pallerols, és que em fa gràcia que ho diguis perquè avui ha sortit i m'agradaria que et reescoltessis l'inici de la tertúlia d'avui, i l'Antoni Bassas li va preguntar al president Pujol, escolti, el cas Pallerols, qui assumirà responsabilitats polítiques en aquest cas? I ja, no, jo les assumiré. Vol dir dimissions? Dimitirà vostè? Li va fer aquesta pregunta, evidentment que en el Pujol en el seu dia no li havia agradat gens, per tant no parlo d'una cosa que vaig fer jo, sinó d'una cosa que va fer l'Antoni amb un mitjà públic fa anys, no? I en canvi s'ha instal·lat alguns mantres. Un diputat que ho va ser a la passada legislatura amb un mitjà privat d'aquests que passa per haver descobert molta corrupció i per haver publicat els grans casos de corrupció a Catalunya, va anar a explicar, bueno, escolta'm, com afrontareu això de la corrupció? Diu, el que vulgueu, de corrupció ho publicarem tot, excepció feta d'allò que fa referència als tres grans bancs espanyols. Vull dir, no, tinguem dades damunt la taula, posem-les totes i aleshores en parlem, perquè al final és molt fàcil difamar sistemàticament els mitjans públics perquè no tenim recerca documentada per poder defensar, i el CAC i la comissió ho fan, i que digui la comissió del Parlament de Catalunya o el CAC que la cobertura del cas Palau als mitjans públics no ha sigut acurada, que ho digui. Amb tot respecte, el CAC no funciona, és un perro que lladra molt i nunca muerde. No, parlo dels estudis però els últims 20 anys per a canviar, sí, les... o reglar, no tens poder real, és una cobertura escenari. Sí, però com a... Deixem-ho aquí perquè tampoc m'agradaria que monopolitzés tota l'estona de la conversa, si vols, Salvador. No, però el Salvador pot parlar d'això del CAC, si vols parlar. Jo avui aquí no parlaré del CAC, però jo el convido a vostè a que vingui demà al matí i li ensenyo tots els papers que hi ha al meu despatx i tota la gent que hi està treballant, el que fa cadascun, etc. I crec que no diria després exactament això que acaba de dir. Doncs anem a... No, a veure, cuidado, el que no faré jo serà dir-li que no hi hagi problemes amb la institució per l'evolució que ha tingut, per la manera com... Però sí, ja dic, no és... Ja sé que vostè és al·lèrgic a qualsevol conflicte, ja no sé. Jo personalment. Bueno, va. El que no podem fer és desqualificacions personals com aquesta, li demano. És que CAC no fa res. Bueno, és igual, ell l'ha convidat a que demà pugui anar al matí i pugui parlar sobre aquest assumpte del CAC. No, de corrupció i CAC, citat per dues persones avui mateix, com una agència que controla i pot moderar la corrupció, no fa res. Doncs aquí, clar que és relevant. No és la seva funció. No és la meva funció comú. No, la del CAC. El CAC és regular,
Estem fent molt de soroll sobre... Tenim en Catalunya l'única agència de regulació del sector audiovisual, però no existe en pràctica. Només existe en nom i en salaris. Pues a nosaltres ens han multat unes quantes vegades quan jo era directora per infringir normatives. I jo, quan era directora, vaig pagar algunes multes del CAC precisament perquè controlen no únicament la qüestió de la pluralitat, que no discutirem ara sobre això perquè seria evidentment molt llarg, sinó sobre la qualitat de la informació en relació als anunciants, sobre els horaris protegits. Ja m'agradaria a mi que la vigilància que fa el CAC sobre el sistema audiovisual a Catalunya el tinguéssim a nivell d'Espanya i no veiéssim com molta quantitat d'anuncis que amb horari de màxima protecció infantil s'estan emetent de manera sistemàtica a les grans cadenes. També, això també és qualitat. Bé, és un quart de nou. És que no podem... Sí. És un quart de nou. És la marcada per acabar aquesta conversa, però hi ha una pregunta que vas demanar-la. I després la Neus Bonet. Moltes gràcies, molt breu. Bueno, felicitats per la iniciativa a totes les parts. Una mica en línia amb el que deia la Mònica Terribas, aviam. Em sembla que era el Pedro Durán Farrell que deia que no es preguntéssim per què passaven les coses, sinó perquè no passaven les que havien de passar. Em sembla que era ell. En aquesta línia està clar que jo crec que tenim un problema de credibilitat a les institucions, però com a país llatí, diguem-ne, i tenim un exemple que acabem de veure ara. La meva pregunta, la meva proposta és què fan els altres països per promocionar la credibilitat de les institucions? O sigui, realment aquesta lliga en el que ara sembla que només juga la corporació i que li cauen tots els... és l'asa dels cops, diguem-ne, com podem fer perquè, sí, perquè els altres països, diguem-ne, totes les institucions, especialment les de mitjans de comunicació, siguin valorades, o sigui, hi hagi un rating. No ens escandalitzem de veure els polítics ratejats, diguem-ne, als mitjans. En canvi, els mitjans, diguem-ne, que no, sembla que no hi ha un acord, diguem-ne, per fer-se ells mateixos un autodiagnosi. És a dir, fem-nos una enquesta per valorar un paràmetre, potser, la qualitat periodística, senzillament. No sé si a altres països es fa, i gràcies per la iniciativa. És bastant, de fet, és molt difícil comparar perquè fa molt anys que s'està estudiant, els sistemes mediàtics són diferents a cada país. Per tant, això condiciona, igual de la mateixa manera que un president o un rector o una ministra dimiteix per haver copiat una tesi doctoral en tots els països, que tots sabem, aquí no passa per estar mirant un partit que suposadament es financia de forma il·legal. Per tant, això ho podem aplicar a la cultura democràtica d'un país, l'estructura mediàtica, la cultura periodística de cada país ho condiciona. No és tan senzill. Hi ha molts elements que intervenen, però començant per un que ja no afecta mica del periodisme. És a dir, el que dèiem, Alemanya fa 4 dies un ministre va dimitir per copiar una tesi doctoral. Aquí ja, és que pots emportar altres diners amb maletes i no dimiteix. Bueno, ahir va plegar William Carnes per haver fet un ús indegut d'una targeta de crèdit. Vull dir que n'estem començant a aprendre, diguéssim. L'última preguntada que et vull fer, tu creus que hi ha voluntat política per acabar amb la corrupció? A veure, és difícil generalitzar també. Corrupció o no? Si ha de ser sí o no, jo més aviat diria que no. Ja ser, però bueno, sempre la realitat és més complexa que un sí o no. I sempre hi ha voluntat en funció de diferents... Ai, perdó. Que no es pot generalitzar d'aquesta forma, segur que diferents partits també tenen diferents propostes sobre aquesta qüestió. Però bueno, és complicat perquè, bueno, com deia quan he començat, no? Hi ha un vincle molt fort entre mitjans, corrupció i poder, i l'escàndol i la corrupció s'utilitzen per arribar al poder i renunciar a aquest mecanisme. Sí, sí, sí. S'aplana. Y he ganado las elecciones del 2012, Pedro J. Ramírez. Sí, sí. A Cataluña. Molt breu. I només que si hagués voluntat, ja fa molt de temps. Ja fa molt temps que haguéssim... Una llei de finançament de partits. Exacte. Sí, sí. Estimada Neus Bonet, l'última paraula és teva.
Només algunes de les coses que s'han dit, el Salvador els Ius deia sempre s'acaba igual aquestes, o sempre acabem més o menys dient les mateixes coses al final, i és cert. És cert que sempre acabo demanant dieta mediàtica, per favor, que és una de les coses que des del col·legi treballem més, i que a més ja tenim en marxa el novè any per novè any consecutiu el programa de premsa a les escoles. Ens sembla bàsic i fonamental educar els que seran futurs ciutadans d'una manera que puguin usar mitjans de comunicació amb tot l'esperit crític del món. Dos, com a recepta, ja sé que ja s'ha dit, no és tan fàcil, però la nostra recepta sempre és més periodisme, més codi deontològic, individualment els periodistes, però també les empreses, que és una cosa molt difícil de demanar. I en tercera, la gran alerta, que és la precarietat, que s'ha instal·lat i és un camp abonat per tot tipus de corrupció. Però no parlo només de la precarietat amb què es contracta els periodistes, sinó que parlo de la precarietat amb què s'han instal·lat, la Mònica ho comentava, moltes de les empreses periodístiques d'aquest país i d'altres països. I això fa que ja estem començant aquí al col·legi a rebre queixes de notícies pagades, que ja no s'identifiquen amb el, com fins ara, amb les planes publicitàries, i que estem, bueno, que ens estan venent qualsevol cosa. Alerta també en voler consumir només allò que ens agradaria que ens diguessin. Vull dir, amb el famós pinso que diu sempre la Mònica Terribas, siguem més crítics, intentem doncs això, ampliar el nostre ventall. Ja sé que a vegades hi ha coses que incomoden, que no agraden, però que hem de saber que es diuen, que es fan i que es publiquen. I sobretot treballem en això. I després també una alerta, perquè el tema de la deontologia no és només entre la gent més jove, que és cert que en certs aspectes, com que està en precari, és molt més laxa, però també la moltíssima gent, tot el know-how de periodistes d'aquest país que s'han quedat al carrer per jubilacions anticipades, i que no hi haurà un relleu generacional, i que això és molt greu en l'àmbit del periodisme si volem realment construir una societat amb qualitat democràtica. I aquesta és una de les principals alertes i un dels principals perills que tenim ara instal·lats. I a banda de fer anàlisi de l'audiovisual, a mi també m'agradaria que se'n fes del digital. És a dir, que saps, experiments com el de Crític, que ja no és un experiment, que també més enllà del New York Times ells van tenint i van augmentant, si no m'equivoco, Roger, van augmentant a poc i molt modestament, no és comparable, però que sí, no, però sí que certifiquen que és mentida. No, que és mentida que la gent no vulgui pagar per bona informació, per bon periodisme, és mentida. I no acostumem a la gent a que la informació és gratis. Els periodistes no treballem gratis, de la mateixa manera que no treballen ni els arquitectes, ni els metges, ni els mestres. Si no prestigiem els nostres mitjans de comunicació, no prestigiem la nostra democràcia, i gratis no treballem. Gràcies a l'Oficina Antifrau, senyor Gimeno, moltes gràcies per aquest partenariat que hem fet avui en aquesta jornada. Gràcies als membres de la taula i a totes les persones que hi han volgut assistir, i molt bona nit.